40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local. Després de conèixer les sentències del procés i d'haver entrat en un període de mobilitzacions, continuem amb el programa municipalista de Canal Taronja Televisió. Benvingudes i benvinguts a un nou Cap i Casal. Aquesta setmana en companyia de Josep Casasses, alcalde de Gurb, a qui ja tenim preparat aquí els nostres estudis. Alcalde Josep, benvingut al Cap i Casal. Com anem? Bé, gràcies. Bona nit. Bé, anem bé. Avui és un dia, i ahir sobretot va ser un dia estrany, que, bueno, que mica en mica l'anem digerint i l'anem païnt. Que, coneixíem aquestes sentències del procés, penes d'entre 9 i 13 anys per als empresonats. Uh-huh. En el cas de Carles Mundó, del gurbatà Carles Mundó i els altres dos exconsellers, s'han escapat de la presó, però els hi han posat una inhabilitació i una multa econòmica de 60.000 euros i aquesta inhabilitació, que dura igual que aquesta multa que han d'anar pagant dia a dia, que s'allargarà un any i 8 mesos en total. Quina valoració en fem? És difícil de fer una valoració perquè tens una barreja de sentiments, d'emocions, la ràbia, la impotència d'aquestes sentències tan altes, totalment injustes, i per altra banda, doncs, aquest sentiment o aquest alleujament de que un amic i company, doncs, no ha d'entrar a presó, no? Però no oblidem que també, doncs, vulguis que no, ha estat condemnat, i segurament tots pensem que la pena justa hauria sigut l'absolució, perquè tots estem convençuts que no hi va haver delicte i tots hem pogut veure el judici i per tant tots estem convençuts que la sentència justa, almenys jo ho estic, que hauria sigut l'absolució, no? I per tant és molt difícil fer una valoració objectiva per això, perquè tens una barreja de sentiments. Evidentment que el company, que en Carles no hagi d'entrar a presó, ens hauria de fer estar contents, però no tens la força necessària per expressar-ho, perquè hi ha una altra sèrie de gent, doncs, que ha tingut penes molt dures i que realment són un escarment. Penes equivalents, per exemple, a un assassinat. Sí, exacte. El Regne d'Espanya és més barat fer mal físic que no intentar votar. És una injustícia, però és una realitat també. Com heu viscut tots aquests llargs mesos amb en Carles des de Gurb? Ho dic perquè sou companys, ja formeu part del mateix grup, conviviu amb ell, això s'ha fet interminable, i de fet això aquí no s'acaba tampoc, perquè ho dèiem, ahir començàvem a viure aquestes mobilitzacions que es preveuen llargues. Sí, a veure, hem passat moments, podríem dir, com un cert Dragon Khan. O sigui, va entrar a presó i van ser dies molt durs. El moment que va sortir, fins que no va començar el judici, doncs la cosa estava així com més tranquil·la. La que comença el judici tornes a tenir una pujada d'emocions, de ràbia, de sentiments, de records, de vivències, de posar-te a disposició seva pel que calgui, la seva família. Torna a baixar, per dir una miqueta, aquesta excitació, per dir alguna manera, en el moment que s'acaba el judici, i és veritat que aquests últims dies, doncs tornàvem a estar una mica en alerta o més esbarats, per dir alguna manera, del compte, no? Parlant molt amb ell, intentar, doncs, saber ell què percebia, intentar-nos organitzar, doncs, per si havíem de donar una resposta. Si hagués tingut una pena, doncs, de presó, sí que teníem clar que sense oblidar la resta d'encausats o de processats, doncs, nosaltres havíem de vetllar per en Carles, per la seva família, i havíem de donar una resposta en aquest sentit, no? Amb l'esperança de no haver-ho de fer servir. També és veritat que pensàvem, ens organitzem pel pitjor,
però sempre manteníem aquesta esperança de que la pena fos tova, per dir d'alguna manera, si és que una pena per desobediència o l'inhabilitació o la multa es pot considerar tova, que crec que no. És a dir, que des de Gurbis ja s'estava a punt, ja es tenia tot preparat per si la pena no era la que finalment va sortir i s'havia, no? Una plataforma en suport a Carles Mundó. Sí. Gurbis ja ho tenia preparat, això. Teníem a punt una plataforma en suport amb ell i la seva família. De fet, per ahir, si es hagués donat el cas, doncs teníem a punt un comunicat, amb allò, evidentment, amb coses marcades, per, depenent de com fos la sentència. Teníem previst també doncs, organitzar algun tipus d'acte a Gurb un cop fet l'acte unitari a la plaça de Vic, com es va fer el dia que van entrar a presó, que es va fer una marxa fins a Gurb i allà llavors es va fer un acte. Això era el primer que teníem previst. Llavors teníem fins i tot una sèrie de pancartes doncs, amb la seva imatge, demanant doncs, l'alliberament de la resta de presos i preses. Però un cop vista la sentència, la gravetat de la sentència en els altres encausats i el fet doncs, de que en Carles doncs, tingui una pena només per desobediència, vam decidir juntament amb en Carles també doncs, que no calia assumir, o sigui, que havíem de fer costat a la resta de processats i que en el seu cas li farem tot el costat que calgui i segur que tindrem alguna ocasió doncs per fer-li algun acte, però que ara ens hem de centrar en la resta de processats. El desencadenant de tot plegat, com bé sap tothom, va ser l'1 d'octubre del 2017. Gurb, durant tot aquest temps, ha estat a l'alçada, segurament també doncs, pel seu vincle, pel seu lligam amb Carles Mundó. Cada setmana demanem a un alcalde, a l'alcalde que ens visita, que ens porti objectes que tinguin un simbolisme pel municipi. Aquesta setmana, Josep Casasses ens n'ha portat dos. Parlarem primer de tot d'aquesta escultura. Uh-huh. És l'escultura que es va inaugurar, que es va estrenar a la inauguració de la plaça 1 d'octubre, precisament, uh-huh. De Gurb. Sí, sí, sí. Una miniatura, seria. Sí, això és una maqueta. L'1 d'octubre serà un dia que recordarem tots i, de fet, segurament marca el nostre present, però marcarà segurament el nostre futur com a país, no? Llavors, arran d'una iniciativa popular, doncs es va fer un espai, es va dedicar en aquest 1 d'octubre. L'any passat, per recordar o per rememorar l'1 d'octubre de 2017, doncs s'hi va inaugurar una escultura d'en Josep Ricart en honor a tots aquells qui van fer possible l'1 d'octubre. I aquest any, doncs, en col·laboració amb l'Escola d'Art i Superior de Disseny de Vic, doncs es va fer un concurs doncs, per instal·lar-hi una font, no? El guanyador d'aquest concurs va ser l'Oriol Larumí, que ens va presentar aquest projecte. Aquest projecte representa dues urnes i doncs, és el projecte que va resultar guanyador. I res, el passat 1 d'octubre, doncs, per rememorar l'1 d'octubre de 2017, es va inaugurar aquesta font. L'he agafat, Josep, pesa el seu, per ser pesa, una miniatura. Sí. Sí, no sí, em vull sí, imaginar... Sí. Aquí l'ensenyaríem, aquí l'escultura d'Oriol Arumí, exacte, correcte, la deixarem aquí, que Déu-n'hi-do, per lo petit que és el que pesa. Plaça 1 d'octubre de Gurb, dèiem que hi estan havent moltes mobilitzacions, algunes uh-huh. també passen, Josep, pel vostre municipi, per Gurb, per exemple, des de dilluns s'estan fent talls a la C-17 i a la C-25. Uh-huh. Sobretot són grups d'estudiants, moltes persones. Dilluns n'hi havia prop d'un miler. Uh-huh. Com esteu vivint aquestes mobilitzacions al municipi també? Nosaltres entenem que la sentència és totalment injusta, que les mobilitzacions hi han de ser, i en tot cas, sí, tenim un punt que és un punt fàcil per tallar la carretera, perquè a més uneix dues vies principals, com són la C-17 i la C-25. En tot cas, demanar doncs, a qui faci aquestes accions doncs, la màxima prudència, el màxim civisme. Repetim doncs, que les protestes han de ser cíviques i pacífiques i sobretot doncs, evitar doncs, que es puguin produir danys personals, materials també, però sobretot els personals, i que tinguin molta prudència en el moment de fer accions i en el moment
que hi puguin haver possibles càrregues si és que n'hi acaben produint. I això és el que hem de... ens toca a nosaltres des de les administracions, que les accions, que les protestes siguin cíviques i pacífiques. De moment ho són, també la previsió és que ho continuïn sent, la ciutadania és la que s'està mobilitzant, però els electes també participeu, de grans mobilitzacions com la de dilluns a la plaça de Vic. Us esteu organitzant d'alguna manera, alcaldes i alcaldesses d'Osona, per exemple, ara concretament, s'està preparant alguna cosa? Sí, de fet és un tema que surt sovint, s'està parlant doncs, de si es fa algun posicionament comú, s'està parlant doncs, a veure quines accions es poden fer a nivell de comarca. Això també, tornant una mica al que parlàvem abans d'en Carles Mundó, no? Si en Carles Mundó segurament hagués tingut una sentència més greu, doncs ens estaríem organitzant més en aquest sentit. El fet de tenir una sentència per desobediència, que no implica presó, ha fet que ens concentrem molt més en general, no en un cas tan concret, no? Però sí que és veritat que des de l'ACM, des de l'AMI, doncs s'estan promovent accions en aquest sentit. De fet, aquests dies s'estan fent una sèrie de plens extraordinaris per aprovar una moció de condemna a la sentència conjunta entre l'AMI i l'ACM. A GURB l'aproveu dimecres? A GURB l'aprovem dimecres. Nosaltres ja teníem convocat un ple ordinari per dimecres al vespre i hem aprofitat per entrar una moció d'urgència per aprovar aquesta moció, justament. Aquest, Josep, ho sap bé tothom, aquest és el programa municipalista de Canal Taronja, el Cap i Casal. Convidem sempre alcaldes i alcaldesses de casa nostra, òbviament, però després de conèixer la sentència del procés havíem de fer un bon incís parlar del tema. Fem un petit salt, però, i anem cap a temes municipals, si et sembla. Des de GURB, ara mateix, ets nou alcalde, des d'aquestes passades eleccions. Quina és la situació municipal entre els tres grups del consistori? Comencem amb els socis de govern, d'Units per GURB. Com està anant tot plegat? Quin és el dia a dia? Bé. És una situació nova que requereix d'aprenentatges de tothom. Tots hem d'assumir quin és el nostre rol, quina és la nostra funció. Jo el primer, vull dir que no... Però bé, amb projectes, amb ganes de fer, amb ganes de tirar endavant. I que bé, la relació jo em penso que bé i evidentment doncs, sempre hi ha coses doncs, que hi ha més debat que altres, però sempre en debat s'ha de poder parlar de tot. I amb l'oposició? Amb Junts per Catalunya a GURB? Bé, jo entenc que també és una relació, al final... Tots els grups estem per lo mateix, podem ser grups diferents, però tots volem que el municipi avanci, tots volem el millor per GURB, i per tant, doncs, quan les coses són coherents i es fan bé, hem de buscar els punts d'acord, i això és el que estem fent entre els tres grups. GURB, en els últims anys, sempre és notícia, per moltes coses. Per coses bones, a vegades no tan bones. L'altre dia inauguràveu les noves instal·lacions de la cooperativa Plana de Vic. Això és un goig, no?, que el grup pugui acollir aquestes instal·lacions, aquesta cooperativa ja històrica de 50 i tants anys de vida, però una quarantena d'animalistes també, el que dèiem, coses bones i a vegades no tan bones, assaltaven una granja de GURB el passat dia 1 de setembre. Es van emportar 16 conills, a conseqüència en van morir un centenar, i des de l'Ajuntament de seguida, des del consistori, vau anunciar que us presentaríeu com a acusació popular de la denúncia que va fer el propietari d'aquesta granja. Sí, sí. Com està aquest assumpte, Josep? Aquest assumpte està... Els Mossos estan fent les diligències, estan fent les investigacions pertinents, i estem esperant doncs, que es tanquin les diligències perquè passi el jutjat. I és en aquest moment, en el moment en el qual l'Ajuntament doncs, es pot personar com a acusació popular. O sigui, qui va fer la denúncia és el propietari de l'explotació, i un cop s'acabin o es tanquin les diligències i passi el jutjat, és el moment en què l'Ajuntament es persona com a acusació popular.
i em consta que el Departament d'Agricultura també té previst fer el mateix que nosaltres en aquest cas concret. Així ens ho va dir la consellera, de fet, que també va criticar aquests fets, lamentables fets, perquè de fet va ser una mica vergonyós el que es va viure a Gurb aquell dia. Sí, perquè al final mai hem entrat a valorar el fons. Són opcions, són idees, són opcions plenament respectables. El que no és respectable, doncs, és entrar a propietats privades d'aquesta manera. A més, es produeix un contrasentit, perquè en el cas dels conills, sobretot, qualsevol persona que no és de l'explotació, qualsevol moviment estrany, qualsevol cosa fora del normal, genera un estrès important. De fet, més enllà dels 16 animals que es van poder emportar, hi va haver baixes. Que saber com estan aquests 16 animals, també. Sí, exacte. Sí, no ho sabem. Però que es van produir baixes, hi va haver, a part dels danys materials, hi va haver baixes, i a més suposa un risc sanitari important. O sigui, les explotacions tenen un risc de bioseguretat i sanitari important. Llavors, s'ha de prendre moltes precaucions abans d'entrar-hi. Entrar-hi d'aquesta manera pot suposar o portar una enfermetat d'una malaltia de fora o portar-la cap a fora, i que s'ha d'anar amb compte en aquest sentit, no? I per això, a part de que això genera molt malestar a les explotacions ramaderes en general, doncs nosaltres vàrem creure que no pot ser, doncs, que s'actuï d'aquesta manera, i per això vàrem decidir personar-nos. Seguirem el tema. Anem cap a altres temes d'actualitat a Gurb. Per exemple, en matèria d'habitatge, s'ha de desencallar el pla parcial per la construcció d'habitatges assequibles. Això serà molt positiu pel municipi, però el que deia, més s'ha de desencallar. En quines situacions trobem amb això, alcalde? No, això és un pla parcial que ve de molt lluny. No ve ni dels darrers 4 anys, sinó que jo et diria que potser que ve dels darrers 10 o més. És un pla parcial que ha costat molt d'aconseguir els permisos corresponents, quan ja ara està en un punt en què està encallat per una resolució o una taxa que s'ha de pagar a l'Agència Catalana de l'Aigua des dels promotors. És un pla parcial d'iniciativa privada que l'han d'executar els propietaris, i que un cop ja l'urbanització feta, l'Ajuntament recepciona els terrenys corresponents a l'aprofitament mig, i allà és on ens s'ha de construir els nous habitatges, no? I això està en aquest punt. Esperem que aquest final d'any puguem resoldre això i a veure si ho podem desencallar d'alguna manera. És una prioritat de mandat, no només per nosaltres, sinó jo crec que pels tres grups que estem a l'Ajuntament. Per tant, és un projecte que hem de tirar endavant sí o sí. Una oportunitat de futur de vida per Gurb, perquè tenint en compte la proximitat amb Vic i tal com s'està posant la vida a Vic, amb habitatges, amb el preu de l'habitatge caríssim, moltes dificultats, esteu a tocar, per tant sou una alternativa preferent a tenir en compte per moltes persones. Sí, però hem de pensar, justament ho pensem una mica al contrari. Sí, ens estem trobant que no és que la gent que no és de Gurb no pugui venir a viure a Gurb, sinó que la gent que és de Gurb ha de marxar a viure fora de Gurb. Llavors, per tant, primer per assegurar que es puguin quedar a casa la gent? Sí, o sigui, el jovent de Gurb ha de marxar majoritàriament, llavors, doncs, jovent i no jovent, perquè també es pot donar la circumstància de gent que pugui, o persones més grans que puguin estar vivint en una casa de pagès i que a mesura que es van fent grans, doncs, es vulguin acostar al poble per tenir els serveis més a prop, no? Però que sí que és una realitat que la gent nascuda a Gurb, quan volen independitzar-se, doncs han de marxar de Gurb. I un dels objectius de fer aquest habitatge és això, evitar, doncs, que hagin de marxar, doncs, perquè si ara ens estem plantejant fer habitatge perquè el jovent hagi de marxar, més tard o més d'hora ens haurem de plantejar fer habitatge per gent gran, sigui residència, sigui pisos tutelats, que segur que algun dia o altre ens ho haurem de plantejar, perquè si no la població es va fent gran, que es anirà fent gran igualment, Inevitable. Però que si a sobre la gent jove ha de marxar, doncs això es pot agreujar d'una forma exponencial, i per tant hem de prendre mesures perquè això no passi. Pel que també heu de prendre mesures és per aquest turisme mal anomenat de deixalles, que fa molta gent, s'apropen a Gurb per la seva proximitat amb altres, amb altres municipis, per abocar-hi allà les seves andròmines o deixalles. Tot això ho voleu solucionar?
Voleu treballar-ho, suposo que conscienciació i a vegades una mica de madura, m'imagino, per evitar aquesta problemàtica. Aquí és cert, ens estem trobant, va començar primer en els disseminats, a les zones no urbanes, que estàvem notant doncs, un increment de deixalles i d'andròmines, de voluminosos. Això ara ens hi estem trobant bastant sovint a la zona de polígons i també a la zona urbana. Entenem doncs, que potser una bona part d'aquest residu doncs, pot venir de fora, potser nosaltres tampoc a nivell de municipi ho estem fent del tot bé, llavors aquí hem d'aplicar, posar recursos per millorar aquesta situació, perquè és evident doncs, que la tendència serà que el que entra en el rebuig doncs, tindrà un cost de tractament més alt, cada cop més alt, i per tant el que hem d'intentar és minimitzar aquesta fracció rebuig i incrementar les parts reciclables, no? Perquè té un retorn de cànon. Llavors estem estudiant quina és la millor opció d'entrada. Bueno, les zones de disseminats ens sembla, doncs, volem fer una prova pilot amb una zona de compactadors molt similar o molt semblant a la que hi pugui haver a la que hi ha a Tavèrnoles. Això es vol implantar a la zona de la Cabra, i a la zona urbana doncs, tenim com diferents opcions. Una pot ser el porta a porta, l'altra és en sistemes d'illa amb accés controlat i restringit. Ho estem estudiant, ho estem analitzant i intentarem fer la millor opció que ens sembli des del punt de vista social, ambiental, però també evidentment econòmic. GURB, de fet, és, parlant del porta a porta, és dels pocs municipis d'Osona que queden sense porta a porta. Ho veieu molt complicat que es pogués, ho esteu estudiant, però que es pogués acabar implantant al llarg d'aquesta legislatura? Seria molt complicat? És una de les opcions, i a mi personalment és una opció que no em desagrada gens, al contrari, perquè com tens, està demostrat doncs, que les fraccions de reciclables pugen molt en el moment de fer el porta a porta. El que passa que també és veritat que GURB potser té una particularitat diferent d'altres municipis, que és que hi ha molt sòl no urbanitzable, hi ha molt disseminat, aquí has de buscar una solució diferent, i el sòl urbà doncs, també tampoc està molt compacte, i per tant això té afegeix certes dificultats. Però és una opció, i més veient doncs, que arreu s'està implantant. I l'àrea de compactadors que aniria a prop del camp de futbol de la Cabra, quan podria estar més o menys això ubicat? Això estem pendent de rebre l'autorització de la Comissió Territorial d'Urbanisme, i per tant, un cop rebem aquesta autorització, que fa temps que està demanada, i de fet tenim pendent de fer una reunió amb la comissió aviat pot ser en un mes, un cop tinguem aquesta autorització és ràpid, perquè fins i tot tenim... hem adquirit ja els compactadors i que, per tant, estem en una situació que per ganes no, o sigui, que no està fet no per falta de ganes, sinó per un tema burocràtic. Fem un apunt a la gent que ens està seguint. Àrea de compactadors només per les gurbatanes i gurbatans. Sí. Que no vol dir que tota la comarca pugui anar a GURB ara. De fet, tindrà accés controlat i restringit, no, i vigilat. És a dir, hi haurà una càmera que vigilarà qui entra, qui surt, i quedarà registrat els moviments, perquè estem detectant això, que estem rebent, sobretot en aquestes zones no urbanes, doncs realment a vegades veus que hi pot haver hagut camions que directament han deixat anar la caixa allà i han marxat. Com a societat ho estem fent molt malament, tot això. Sí, jo crec que ens hauria de fer reflexionar i a veure per què ho estem fent així. Un exemple, estem trobant electrodomèstics tipus nevera, i el que és curiós és que les neveres només hi ha allò que no és reciclable. O sigui, el que té un valor, com poden ser els motors, això s'ha desmuntat tot. Per tant, això entenem que és realment algú que, per evitar-se el cost que li pot generar això, és algú que està especialitzat en recollir aquest tipus de residu. Això és un cas concret, però... Per tant, algú que s'hi guanya la vida. Algú que s'hi guanya la vida i que el que busca és estalviar-se el cost de portar allò no reciclable a la deixalleria, no? O gestionar-ho a través d'un gestor de residus, que és el que tocaria. Fem-nos-ho mirar, perquè d'això ens hi va el futur.
Socialment, en l'actualitat, GURB està creixent molt bé. Ho dic perquè ja teniu el teatre en funcionament des de ja fa temps, però compteu novament amb companyia de teatre que es diu el Ventall. La Gronsa del Molí. I estan preparant una obra que es diu El Ventall, que la faran just per la Festa Major, que la tenim aquí mateix ja. Sí, això ens fa molta il·lusió. El teatre es va inaugurar el 2015, de fet va ser l'última obra que es va acabar de tota la remodelació del recinte de l'Esperança, i a GURB sempre hi havia hagut una companyia de teatre municipal, local, no municipal, local. La qüestió és que per les raons que siguin, doncs, s'havia perdut una mica, havia acabat sense això, i ara hi torna a haver un grup de persones, doncs, que s'han animat, que han tornat a crear el grup local, i que era tradició que l'obra es fes el dia 30, que estrenessin el dia 30 de novembre, que és quan hi ha la Festa Major. Aquest any no pot ser, perquè els actes de Festa Major l'orquestra Montgrins ja la teníem contractada des de feia molt temps, no sabíem si la companyia podria o no fer teatre, i llavors coincideix. Llavors l'estrena no serà el dia 30, sinó que serà el dia 29. Però intentarem que en futures ocasions, doncs, puguem tornar a recuperar aquesta tradició de que el teatre era el dia 30. És una joia que GURB torni a disposar de teatre, com dèiem, des de l'any 2015, però que també torni a comptar amb companyia de teatre. Ara, doncs, aquesta companyia té a l'abast aquestes noves instal·lacions. El que també és una joia de GURB és un llibre que es va editar l'any 2015, que també ens vas portar... No, 2002. Avui no és el dia, l'any 2002, eh? És un llibre que és el segon objecte que ens has portat. Sí. L'ensenyarem aquí. Què n'hem de dir, Josep? Bé, aquest és un llibre que reflecteix la història i els orígens de GURB. O sigui, des de quin és el seu naixement, quina és la seva geografia, com és el seu terme municipal, però també com ha evolucionat la seva gent. El nom, el títol, jo penso que ja és molt, molt evident, Un poble arrelat a la terra. Això ens marca clarament, doncs, que GURB té un origen rural, hi ha una activitat agrícola i ramadera molt important, potser de les més importants de la comarca segur, i potser fins i tot a nivell de país, però també ens explica, doncs, l'evolució industrial i l'evolució del municipi, no? I per tant, diguem que això és el passat del nostre municipi, i la font potser ens explica una mica quin és el present i quin pot ser el futur, no? I penso que tant l'un com l'altre, doncs, casen amb ser una mica representatius del municipi. Ben escollit. Passat, present, futur. Josep, dèiem que la Festa Major la teniu a tocar. Mm-hmm. Parlàveu que ja teníeu escollida o contractada ja l'orquestra Montgrins des de feia temps. La Festa Major començarà el dia 9 de novembre amb el concert jove, però hem de destacar que l'activitat principal se centrarà el 23 i 24 de novembre i el 30 de novembre i 1 de desembre, principalment, sí, perquè són caps de setmana. Sí, exacte. La Festa Major de GURB és el 30 de novembre, i a diferència d'altres municipis que es concentren a l'estiu i molta gent està de vacances i pot fer tot en 4 o 5 dies, a GURB ho tenim difícil. A més també pel temps, tampoc pots fer gaires coses o pràcticament res a l'aire lliure, i per tant s'intenta concentrar tot en caps de setmana. Comencem el 9 de novembre amb el concert d'Oques Grasses com a plat principal. Oh, molt bé, Déu-n'hi-do. Sí, estem contents. De fet, un dels integrants d'Oques Grasses és gurbetà, i encara ens fa més il·lusió, no?, que sigui una persona, doncs, del municipi. El pregó es fa el dia 22, i aquest any, doncs, també ens fa molta il·lusió, perquè justament qui fa el pregó és la secretària de l'Ajuntament, que jubila, i ens sap molt greu que jubili, però que porta 30 anys a l'Ajuntament. I per tant ens pot explicar, segur que ens explicarà, quina ha sigut l'evolució del municipi en els últims 30 anys, i a més en un any especial que fa 40 anys de la restitució dels ajuntaments democràtics, i per tant la seva vivència poder ens pot ensenyar una mica com ha evolucionat aquesta democràcia a nivell local, no?
I a partir d'aquí, doncs, actes més o menys com cada any. No... O més o menys com cada any. Abans de començar el programa m'has parlat d'en Pep Plaza. Sí. També el teniu, en Pep Plaza. En Pep Plaza... Això és una programació de luxe. Sí, en Pep Plaza, bueno, intentem fer actes, si sempre ha sigut així, per tots els públics. Llavors, així com hi ha un concert jove, doncs per la gent més gran doncs també es fa un acte. Llavors l'any passat va venir Diango i aquest any... Ho vau portar molt en secret, però va ser un èxit que la gent ho va gaudir molt, que vam ser-hi. Sí, i aquest any doncs ve en Pep Plaza, sí, venen a Montgrins, Pep Plaza, fem un correfoc també com a fi de festa, llavors hi ha una matinal infantil, però que també a través del grup local d'Osona contra el Càncer doncs es fa una caminada, cursa, que aquest any a més hi haurà alguna novetat, perquè hi ha la comissió, el Consell de Joventut, doncs, que va dir ens agradaria fer alguna cosa més, per, no tant per joves, sinó per més franges d'edat, i sembla que en aquesta caminada doncs, hi pot haver algun tipus de sorpresa. En fi, una festa major que segur que serà lluïda i que tots la disfrutarem molt. Estarem al cas per viure i explicar aquesta festa major de Gurb, també per explicar, com sempre, l'actualitat de Gurb. Josep Casasses, alcalde de Gurb, moltíssimes gràcies. Gràcies per convidar-me. Per haver-nos acompanyat. Tornarem a veure'ns. Això tot just acaba de començar la temporada, eh? Tornarem encara a tenir una altra ocasió per parlar amb tu aquí al Cap i Casal. Serà un plaer. Gràcies. Moltes gràcies, Josep. Doncs molt bé, amb la visita de Josep Casasses, alcalde de Gurb, nosaltres deixem el Cap i Casal aquí. Tornem la setmana vinent amb una nova edició del programa municipalista aquí a Canal Taronja Televisió. Mentrestant, que vagi molt bé la setmana. Quaranta anys d'ajuntaments democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local.